I ha mort als 82 anys l'actor britànic Albert Finney, el protagonista de pel·lícules com Más allá del mundanal ruido, Big Fish, dos en la carretera, va ser diagnosticat de càncer ara fa 8 anys. Finney va participar en una seixantena de films. Va estar nominat a 5 Oscars, però mai no es va arribar a endur l'estatueta. Sí que va aconseguir, però, 3 Globus d'Or i també 2 premis BAFTA.